teníem clar quan entrarem a governar que el que volíem era rehabilitar i modernitzar aquelles instal·lacions i dependències municipals que van ser un referent en els anys 80 quan se van construir i que a dia d'avui la veritat és que feia falta rehabilitar-les. Una d'elles i una de les més emblemàtiques, per supost, la Casa de la Cultura, que ja fa 35 anys. Està junta a l'obra de les piscines a l'última fase, són les obres més importants que estem portant a terme enguany i que s'allargaran uns mesos també en el 2021. És una obra financiada al 100% per l'Ajuntament, per fons propis que provenen del superàvit de 2018, un total de 456.000 euros que posarem en un principi i ara un modificat que anem a fer de més de 250.000 euros perquè el saló d'actes que estava contemplat en projecte no arreglava aquest problema de fred en l'hivern i de calor en l'estiu, per tant hem hagut de fer este modificat per a que aquest problema se pugui solventar. I després de la finalització del gros de l'obra de la climatització, ja per fi el dia 2 de novembre vàrem poder reprendre aquestes classes dels tallers municipals que ofertem tots els anys i, evidentment, d'enguany no podia ser menys. Més d'un centenar de persones han sigut les que s'han inscrit als tallers municipals. Això demostra la confiança que té la gent amb les mesures de seguretat. Evidentment, l'ús de la mascarilla és estrictament obligatori. La distància interpersonal també s'aplica dins de les aules. L'entrada i l'eixida també s'ha diferenciat per a que no hi hagi aglomeracions. Hem apostat sempre per una àmplia oferta cultural que no podíem desfer, ni degut a la crisi sanitària ni degut a les obres. Per tant, el que hem buscat són espais alternatius per a la realització d'aquestes activitats. Hem fet una nova sala de conferències que acabem d'inaugurar i anem a continuar invertint en la Casa de la Cultura perquè volem adaptar també el que és l'escala d'emergències i fer noves dependències dalt en el primer pis, ara que part de la cultura, part dels actes culturals, anem a derivar-los també a aquesta gran casa, la Casa de la Llora que tenim en el poble.